Bona nit, comencem el Borregos i Carquinyolis. Avui dedicarem el programa a fer una valoració de la Fira de Sant Isidre. Quants visitants va rebre? Malgrat el mal temps, va compensar l'esforç que va fer l'organització. S'han de canviar coses? En parlem tot seguit. Per fer aquesta valoració de la Fira de Sant Isidre, hem convidat a la majoria de membres de la comissió. Ens acompanyen en Valentí Roger. Bona nit, Valentí. Bona nit. L'Andreu Quinart. Bona nit, Andreu. Bona nit. En Josep Maria Vilà. Bona nit. Bona nit. I en Tomàs Elias. Bona nit. Bona nit. Benvinguts tots. Comencem. Entrem en matèria. Ha estat satisfactòria la valoració que en feu? Els membres de la comissió, suposo que ja us heu reunit després d'una setmana i heu fet els primers comptes, les primeres valoracions. Així és, la valoració econòmica, doncs, crec que ens en sortirem. Els diners que administrem l'associació és un pressupost de 127.000 euros, dels quals l'Ajuntament n'aporta 32.900. El reste, doncs ho fem amb anuncis, el lloguer dels espais, dels estants, o sigui, tot. I crec que malgrat tot, aquest any ens en sortirem. Ens en sortirem. Perquè quants estants hi ha hagut respecte a altres anys? Sí. Mira, si comparem amb l'any passat, en quant a estants n'hi havia d'haver 28. Parlo d'estants comercials, no tinc en compte les associacions, eh? I aquest any ens hem quedat amb 18. 10 estants menys. Llavors tenim dels espais, aquests que la gent es munta la carpa, però considerem espais comercials, no artesans, en aquest cas. L'any passat n'hi havia 49 i aquest any són 43, són menys. En canvi, els artesans, l'any passat eren 66 i aquest any 82. O sigui, hi ha una tendència que la gent que agafava estant els altres anys, ara es limita en un espai. I els que són artesans, aquests n'hi han hagut més comandes. Després també hi ha una data significativa, és que, per exemple, l'any passat la mitjana de participants per metro que ocupava era de 3,67, o sigui, cada participant representava que llogava un 3,67 metres. I aquest any ha baixat de 3,39, vol dir que s'ha fet més petit. S'ha fet més petit. Llavors, si volem una altra dada, per exemple, els de Cardedeu. Cardedeu, l'any passat, va representar un 27,97% de d'estants, d'espais i artesans. I aquest any, doncs, representa un 23,78. Per tant, també... El Cardedeu també ha baixat. Si aquesta comparació la fem en metres, no amb expositors, l'any passat teníem un 25% de metres de gent de Cardedeu i aquest any ha sigut d'un 22,27%. O sigui, també s'ha fet més petit. La Fira, pel que fa als números, s'ha encongit una miqueta. S'ha encongit una miqueta, sí. Això ja fa dos o tres anys que veiem que cada vegada, doncs, és més... La gent, els comerços, doncs, no ha perdut valor d'això. En canvi, aquests artesans, o sigui, són parades de supervivència, doncs, degut a la crisi n'hi ha més. Després farem una valoració d'aquestes xifres que ens porten a fer aquesta reflexió de cap on ha d'anar la Fira de cara als propers anys. Per exemple, tenim dades de la mostra gastronòmica, de quanta gent hi va participar, quanta gent hi va menjar? Sí, tenim els d'aquest any. Esclar, aquest any ha fet mal temps. Si l'any passat, per exemple...
Esclar, això no ho tinc exactament igual, bueno, però l'any passat vam arribar un dia a 900, a 900 plats, a 900 entrades, i aquest any, el dia que hem fet més, 546. La mostra també s'ha encongit una mica. Tot sí. I això, la supervivència està garantida, no?, pel que fa als números. Sí, sí. Aquest any sí. T'hem salvat. Sí. Aquesta és la valoració de les xifres, dels números, però la valoració que em fa la comissió respecte a com ha funcionat l'ambient, la gent, quina valoració en feu? Sí, bé, això ara... Sí. Va, president. És de molt mal dir, vull dir, aquest any, malgrat la pluja, comptem que hi ha hagut molta gent, no? Però, esclar, no pots fer una valoració molt positiva ni molt que quedi, doncs... clar, depèn molt, no? Si fa bon temps, tens molta gent, dissabtes, diumenge, el dilluns, que hi ha sigut festa, doncs, a molts pobles aquí també, doncs, clar, passa molta gent. Amb el temps, fred, pluja, això, clar, minva molt. Però bé, malgrat això, n'ha passat bastanta de gent, vull dir que no podem estar contents. No sé si podeu fer algun càlcul de visitants. Costa, és molt difícil. No? Molt difícil. Segons la comissió, 40.000. Segons la policia, 5.000. Nosaltres, si fa bo, sempre diem 25 o 30.000. Sí. Sí. Eh? Sí. Sí, fa molt bo, perquè hi ha riades... Passa molta gent, si la veritat és aquesta. Passa que al mal temps aquest any ja deia... Potser ha sigut un dels primers anys en què hi ha hagut mal temps, però hi ha hagut la pista coberta, que això també ha pogut salvar, no?, una mica la situació. No hi ha hagut masses actes que s'hagin hagut de suspendre, no? Sí, els cavalls de nit. Sí. Els cavalls? Tot el del dissabte dels cavalls es va suspendre tot, que era a l'aire, a la pista de la zona de demostracions. Sí que és veritat que el de la pista coberta, com desfile, Humboldt, tot això, aquestes altres actuacions, les hem salvat. Els sardanes les vam salvar, també. També, vull dir que, clar, hi ha hagut actes que sí, però tot el del dissabte, que era, doncs, espectacles amb cavalls a l'aire lliure, allà no vam poder salvar res. Inclús el del diumenge, que hi havia l'espectacle, no ben bé el mateix, del migdia, que canviava una mica, doncs, a la nit, fet amb foc, hagués sigut amb llums, hagués sigut molt, molt maco. Aquest el vam haver de suspendre, doncs, perquè ja veníem amb la pista molt molla, es va fer el del migdia una mica ja així, doncs, per no dir que no fos dit que no fèiem res, i al vespre, amb les quatre gotes que vam tornar a fer, doncs, ja vam haver d'anul·lar-ho. Però, bueno, tot l'altre ho vam salvar, vull dir que... A part d'això, no corre gent, feia fred, sí. La gent ja no convidava a sortir, que... la gent de casa... És que no, la circumstància no era la més favorable. La mostra algun dia la vam començar molt bé, però començava a fer alguna gota i, clar, tothom cap a casa. I feia fred. Sí, l'any passat la gent anava amb màniga curta i com amb un jerseiet prim sopant i estava tot ple, i aquest any, clar, la gent anava amb abric i anorac, sí, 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 sí. No convidava gaire. Pel que fa a les parades que abans en parlàvem, normalment, en els últims darrers anys... sempre parlàvem de, ostres, hi ha manca d'espai, a vegades hem de dir prou a les parades. Ara ja no es dona aquest cas, no? No. Ja es fa... els darrers anys de crisi ja no es dona aquest cas. I heu hagut d'anar a buscar gent que vulgués posar una parada o no? No. El que hem fet, per exemple, allà a l'Avinguda de Setembre, que hi ha les parades comercials, allò ens quedava bastant buit, la veritat. Si abans deixàvem mig metro, quan hi havia molta demanda, entre parada i parada, aquest any un metro i més. I a més i més. Hi havia allà una parada d'antiguitats que no era aquell el seu lloc. Però per omplir-ho, no arregla. Hi havia una parada d'herbes que tampoc havia d'haver estat allà, però per omplir-ho, en vez la vam traslladar d'un altre puesto, en allà, perquè es veiés ple. Abans ho comentàvem. Estan disminuint el nombre de parades de comerços de Cardedeu i, en canvi, estan augmentant els artesans. Els artesans són els que augmenten, sí. Per tant, si ara la fira se sosté bastant en el que és l'artesania, no hem de prioritzar acabar de definir el model? És a dir, o fem una fira de Cardedeu ramadera, però entenc que també depenem dels estants que són més comercials, no? Jo crec que ens ho hem de plantejar, perquè ha perdut molt valor comercial. Jo ho veig així. Valor comercial de Cardedeu?
en general. Sobretot de Cardedeu. Perquè, en el fons, la fira no deixava de ser una promoció que feia l'Ajuntament, per dir alguna cosa, que és el que comença sustentant-ho tot, perquè els comerços de Cardedeu tinguessin un aparador on ve molta gent, perquè, a més, ho vesteixes amb activitats, hi ha les atraccions en què la gent volti. Però, clar, el que té un comerç petit a Cardedeu està bé, però, clar, per començar, ha de mantenir obert el comerç que té i ha de buscar gent per estar allà. Tampoc, en quant a la propaganda i que et vegin, està bé, però, clar, tot ajusta, tot apreta, i si has de llogar gent per anar a la fira, pues, és complicat, i per això els de Cardedeu costa que la gent vingui. Quan algú munta un negoci nou, normalment hi ve, però, clar, al cap d'un any, dos, que ha vingut, pues, ja té més o menys la clientela, i avui en dia costa tot. I negocis nous no n'hi ha, com per voler-se promocionar. Ah, això mateix, i menys ara. No sé si heu fet aquesta reflexió, és a dir, de cara a la propera edició, o limitar-ho a comerços de Cardedeu, o no sé com us ho voleu plantejar, de cara a... Els de Cardedeu tenen un 35% de descompte. Però en tot això... De les properes edicions... En tot això no n'hi ha prou. Tot això no s'anima. No. Clar. I llavors passa això, quan un es vol donar a conèixer, vindrà un any, dos, però llavors ja no ve més. I que aquest any n'hi ha hagut bastants de nous de Cardedeu. En canvi, els que havien vingut l'any passat no han vingut. Ja no han tornat, perquè ja s'han anat a promocionar i ja entenen que... Llavors ja deixa de ser novetat, també. Perquè els primers anys que es va fer l'embalat, que es feia l'embalat, ja ho recordo molt bé, que els comerços es pot dir que es barallaven per venir. I no solament es gastaven els cèntims que valia el puesto, sinó que hi gastaven dues vegades més a sobre a madornar l'estat. Però què va passar? Va durar 3, 4 anys, ja va començar a baixar, va començar a anar baixant, van deixar de venir, i fins que van deixar de venir del tot. O sigui que potser hauria sigut molt més millor que no s'ho haguessin agafat amb tanta eufòria i més continuïtat. Passa que allà muntàvem una carpa de 1.000 metres quadrats i els mateixos expositors es queixaven de la calor que feien. És veritat, sí. I entre el que costava la carpa i, a més, no estaven contents, és com es va decidir obrir-ho. Però igual no és una qüestió de la carpa, no? Vull dir que els temps han canviat, que hi ha una crisi molt forta, més que la del 93 i més que la del 83, no? I suposo que això tampoc anima els comerços. I de cara a fer, per exemple, algun tipus de promoció més a Cardedeu de cara a properes edicions, a banda del descompte, no sé, tancar-ho o limitar-ho, per exemple, ostres, els típics estants de... Tenen sentit, els típics estants del Tupperware, de la Lady Bab i aquestes coses que estan a la Fira de l'Ascensió la setmana anterior, potser... La Lady Bab aquest any... Ja no ha vingut. Aquesta la tenim present de molts anys. L'any passat ja no va venir, aquest any tampoc. Però l'any passat va venir els productes Mercedes. L'estiu, potser, perquè aquest any ni aquesta... Clar, potser ens hem de diferenciar, no? L'Ascensió és una setmana abans o després, però és molt semblant, no? Llavors, potser hauríem de buscar el valor distintiu de Cardedeu. És que les fires, aviam, la gent que es promociona en una fira també es professionalitza molt, perquè hi ha gent, ja siguin els embotits, els de les coques, de no sé què, aquesta gent es dediquen a anar a les fires, no les fan servir com la gent del poble o d'altres per promocionar-se. Es dediquen a anar a una fira, a vendre el producte i amb això es guanyen la vida. I clar, està molt professionalitzat el que va a les fires. I el model, mira, cadascú té el que tenim. Nosaltres tenim la sort i la major gràcia que té la nostra fira és que tenim el passeig Mestre Alexandri i els parcs que tenim, que en podem gaudir i podem exposar en ells, i és la principal gràcia que té, perquè a més mantenim una pila de cavalls, una pila de bestiar, és l'única que queda amb una bona quantitat de bestiar a la comarca, i és el model que tenim. I en funció d'aquest model que tenim, doncs, aviam, la resta d'espais els anem seguint promocionant, aviam si algú vol venir, els que volen venir del poble tenen un descompte, intentem tractar-los el millor que podem, però clar, sempre amb les limitacions, perquè...
diners no se'n fan a la fira, l'únic que volem és cobrir costos. I clar, i muntar els estants val uns diners i tots aquests que són professionals de les fires ja et lloguen l'espai, que els hi costa una tercera part o una quarta del que costa llogar un estant, i ja es porten la carpa, ja s'ho porten tot, només et lloguen el tros de terra que necessiten. I que quan fa 25 o 30 anys enrere era molt diferent. No hi havia potser els mitjans, les noves tecnologies que hi ha ara, el comerç, una manera que tenia de promocionar-se era anar a una fira, a un mercat. Ara tens internet, tens Facebook, tens tot un ventall per promocionar-te, que cada dia pots estar al corrent, quasi bé minut a minut, del que el producte que tens, quin valor li dones, tot això ho tens molt, molt a mà. I ara les fires han quedat una mica com devaluades, no? I és com ara ja ens ho hem d'agafar potser com a exposició, no? Doncs tenir el bestiar, que gràcies a Déu aquí som una de la comarca que ho mantenim, i que això de cara a les escoles, de cara als nanos que no tenen l'oportunitat cada dia de veure els animals, doncs de donar-los aquesta oportunitat, no? Però clar, si és només d'exposició és més cara, perquè ja, no tens ingressos d'enlloc. Ja hi som amb allò de sempre. Vull dir, no sé, s'hauria de buscar un equilibri o una manera de... O això que dèiem, especialitzar-ho potser en ramaderia, agricultura, en productes ecològics, no? Potser intentar començar a prescindir de les marques més comercials. Però, per exemple, els cotxes han de ser-hi, no?, la Fira de Sant Isidre. Abans hi havia els de Cardedeu. Hi havia 10 o 12 representacions, tots eren cotxes nous i de Cardedeu. Però tenien problemes amb la resina. És veritat, els pinatons, clar. Sí, primer els pinatons, però llavors ja tornem a ser el mateix, no? Que les mateixes marques abans cedien cotxes als concessionaris per poder exposar. Ara l'únic que fa la marca és dir el Saló de l'Automòbil de Barcelona, o ens anem a París, o ens anem a allò, traiem les novetats, i aquí s'ha acabat. I en canvi, en les petites fires com nosaltres, ja no tenen, i els costa molt en el concessionari de poder portar cotxes. I també ho entenem. A més, ara ja tots els concessionaris són multimarca, la majoria, tot ha canviat, no? I ara, doncs, bueno, gràcies tenim del cotxe de segona mà, del cotxe usat, que també dona una mica de vidilla en aquest sector, no? Hi ha molta gent que veu els cotxes. El cotxe és una cosa que sembla que no, que estiguin allà, que trepitgen l'herba, que fan nosa, que queden allà al mig, però és una cosa que sembla que no, però... Atrau la gent. Molt. I a la gent li va, mira, vaig anar allà i vaig veure aquell cotxe, i a la gent li agrada. Si els traiéssim l'any que ve, dirien, clar, és que ja no hi ha cotxes, és que ja no pot ser que no hi hagi cotxes. Els cotxes ens aporta, doncs, en un gros d'on, uns 2.500 euros. Ah, sí? Nets. Clar. Nets. Només l'exposició, per tenir l'exposició de cotxes, no? Sí, l'espai aquell. No, no, o sigui, no podem prescindir dels cotxes, no podem prescindir dels artesans, per tant, la fira... Clar, hem de quadrar els números, oi? Si traiem això, hem de treure... Tots són models, però si ens especialitzem molt en una cosa, és que d'allà no pots sortir. I clar, si apretes molt la cotilla, d'allà estàs. En canvi, així, nosaltres ens escarcem a mantenir un model, que és el passeig que tenim amb el bestiar, que és amb el que més invertim, perquè no hi ha coses més. Sí, i mantenim allò, perquè tothom passa per allà i és el que fa més goig, i l'altre, doncs, anem vestint com ens va sortint, com podem, o si arriben els números, o si no, intentem, si arriben, portem espectacles més bons, si no... Fem com podem i, bueno... Explica'ns, va, que ara ja estàs animat amb el tema i és que t'agrada molt. Com es porta el bestiar fins a la fira i com es porta després cap a les granges? Com ho feu? Bueno, uns dies abans, un parell de mesos abans, anem a veure els ramaders, els de la comarca de per aquí, i els demanem si volen venir a portar les vedelles a la fira. I, bueno, els hi has d'anar dient, els hi tornes a dir, els hi demanes sisplau, i, bueno, al final, sí, i sobretot els ramaders que sempre han vingut, que els hi fa gràcia, perquè després un cop l'any els hi agraïm amb un dinar on ens ajuntem tots els ramaders i els de la comissió, i és una mica un dinar de germanor que fem un cop l'any,
i que és l'únic agraïment que els fem als ramaders. Sí, sí. I... Sí, ells no els hi posa, no els hi suposa cap cost i a la comissió tampoc, més que el transport, no? No, les vedelles s'esquilen també. Uh-huh. I el fet d'esquilar-les val uns diners. Uh-huh. I llavors el ramader el que sí que ha de fer és les ha de rentar per anar a la fira. Uh-huh. I aviam, rentar les vaques no és com qui renta un gos que ja està acostumat un dia cada tant en tant, perquè tira coses, perquè es mou, perquè t'esquitxes, perquè t'embrutes. Però bé, i llavors la fira sí es fa càrrec del cos d'esquilar, uh-huh. Es fa càrrec del transport d'anar-lo a buscar i del manteniment de la fira, del farratge. I ja està. I llavors el ramader doncs, es fan unes analítiques per assegurar que tot el bestiar, quan surt de la granja, està totalment sa perquè no pugui encomanar res als altres ni a ningú, que en principi sempre surten correctes, no ens hem trobat mai que hi hagi cap problema. I ja està. I els hem millorat la instal·lació perquè ja no estiguin fermades, sinó que puguin voltar i ho tenim al màxim de ben acondicionat possible. Uh-huh. Quants caps de bestiar hi havia en aquesta edició? Aquest any 34 vedelles. Després hi havia vaques de muntanya al costat, que hi havia dos vedells, un toro, una vaca i el vedell petit. Unes 5 o 6 ovelles, unes 5 o 6 cabres. Les dues truges amb els garrins petits, sí. I llavors tenim la filera dels ponis així més cap dalt, i després de cavalls, quants cavalls havia, Tomàs? Cavalls, no? 33. 33. 33. Són 33 boxes, 33 cavalls, uh-huh. I l'altre petit. I alguna granja nova que s'hagi incorporat a l'exposició, o són més o menys les de l'any passat? Aquest any són les de l'any passat. Hi havia un parell de nous que havien de venir, però a última hora no... D'aquí no. De la comarca també hi havia. Sí, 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 sí. Dels pobles del voltant som tots. Uh-huh. I quines granges hi havia? Ja, no me'n deixi cap. Hi havia Can Bordoi, Can Pinós Vell, Can Tramuntet de Sant Pere, Can Castellà, Casa Nova de Brugueres... Can Badó de Santa Agnès, a Can Roger de Cardedeu, Can Capa de Llinars, m'estic deixant algun, no me'n recordo. Cal Músic de Marata. I a Cal Músic de Marata. Molt bé. I per ells, què suposa, ja, per exemple, la teva experiència, què suposa per la granja portar les vaques a exposició a la Fira de Sant Isidre? Col·laboració. Ja està. Col·laboració, i el dia en què fem un petit concurset vas allà, fas el casinet amb els quatre del sector i després, arribat el dia, doncs vas a fer el dinar i t'ho passes bé i bé, és... Per no perdre l'esperit agrícola, no? Sí, bueno, l'esperit agrícola el tenim per nassos. Però, el de la fira. Però és col·laboració. I van, mm-hmm. Doncs, perquè ens coneixem de tota la vida, perquè cada any saben que hi vas i... Doncs per col·laborar i mira, uh-huh. No sé. Però també sí. Abans em deies, també us ha costat una mica convèncer, no?, els ramaders perquè portin el bestiar, almenys els nous. Els nous, algun de tant en tant en convèncer algun de nou, però costa, perquè el que no hi té la tradició d'anar cada any, uh-huh. No té cap sentit ni econòmic ni amb res. Però, bueno, és el que et dic, és tradició, és voluntat de fer-ho de col·laboració, de... aniràs allà a passar una bona estona i dius, mira, doncs aquell també hi va, doncs, bueno, no té cap sentit explícit d'anar-hi. Molt bé, parlem ara de les activitats que s'han fet al voltant de la fira. Hi ha qui pensa, ostres, cada any és el mateix, més tradicional, i hi ha qui pensa que no, que és el que ha de ser, no? que la majoria són... de tradició agrícola, d'essència agrícola. Quina valoració en feu des de la comissió quan us feu aquest plantejament d'ostres, va, aquí convidem aquest any, aquí busquem? A veure, sempre hem de mantenir el que busquem són espectacles que tinguin alguna mínima relació amb el tema agrícola, o sigui ramader, o sigui de maquinària, o sigui d'alguna cosa d'aquestes que tingui relació amb la pagesia o amb l'agricultura. Uh-huh. I, clar, cada vegada, si no vols repetir, costa molt tenir novetats.
Però, bueno, algun es va repetint, anem intentant doncs, de buscar doncs, espectacles nous que també econòmicament els puguem assumir. I bé, i llavors, doncs, clar, per omplir totes les hores i per poder anar buscant d'això, doncs, bueno, també, clar, cada any hem de repetir, hem de, també busquem que la gent agradi. Hi ha l'espectacle consolidat, com és la Borricada, que la gent agrada moltíssim, que la gent s'ho passa bé i que creiem doncs, que és un espectacle que s'ha de mantenir. Llavors, l'espectacle del diumenge al migdia és el que intentem doncs, anar canviant cada any, si podem, doncs, o encara que no canviem, doncs, seguir un parell o tres d'anys, però llavors ja canviar-lo, buscar-ne algun de nou, o que hi hagi algunes variacions, però clar, vulguis o no, costa trobar espectacles que tinguin aquesta relació i que tinguin un cos assumible i que estiguin disposats a venir, que els tinguis de la vora, encara que siguin de lluny, però que clar, no et cobrin cap bestiesa, vull dir que costa bastant. I que s'adaptin a les instal·lacions que tenim nosaltres. Les instal·lacions. Clar. Hi ha hagut, a més, moltes activitats que han organitzat les entitats, no? Que això també us dona aire a vosaltres de que no us aneu d'encarregar ni econòmicament ni d'això que això també... No, clar, tot ajuda a les entitats que facin les seves actuacions, les seves coses, vull dir que això clar que ens ajuda i va omplint i tot fa fira, no? De cara a l'any que ve, teniu alguna cosa pensada pel que fa a activitats? Uf. No, queda molt lluny l'any que ve encara. És molt bo, eh? Pel setembre en parlarem. A setembre comenceu? Sí. Com és? Depèn. Encara estem pagant l'aquesta. Ara fem unes quantes reunions de valoracions, més aviam a qui han arribat, com ho fem i tal, però al principi cap a l'estiu deixem una mica aparcat. Sí. Hi ha hagut crítiques que s'han publicat avui, per exemple, respecte a l'espai, d'on s'ubica, però clar... Bueno, no ho sé, a mi em sembla que és una cosa que ara plantejar-se aquestes alçades on s'ha d'ubicar la fira. No sé si penseu que és l'espai adequat, que pot créixer, que és un lloc on pot créixer, o un lloc on, si per circumstàncies econòmiques s'ha de reduir, queda bé reduïda. No sé quina... La fira aquesta d'aquí a Cardedeu, almenys per la gent que ve de fora, perquè jo dintre el món del cavall o el que sigui, conec molta de gent d'aquests rodadors, i que porten el bestiar també, doncs ho troben meravellós. I el primer que et diuen, jo he anat a moltes fires, he anat aquí, he anat allà, i mai he trobat una fira ubicada en un lloc com aquest. I si la fira aquesta té tant èxit i passa tanta gent de matí, tarda, durant tots tres dies, per què és? Però no el lloc que està ubicada, no? Perquè ni que faci calor, que ens ho veiem molt bon temps, que dèiem fa calor, però la gent es passeja sempre per l'ombra. I és això el que no la cansa, que la veus al dematí, la tarda i l'endemà i fins que s'acaba. Quan aquesta fira l'agafem, la posem en un descampat, que hi doni el rai del sol primerament pels animals, ja és un problema gros, i pel públic, o sigui, no anem tan lluny, què ha passat a Granollers? A Granollers, en tots els anys, l'han hagut de canviar de 4 o 5 llocs. Cada vegada més fracàs. Allà on ho fan ara, si plou, han d'anar en catalliusques. I si fa sol, hi queden cuits. I diuen que no s'hi pot anar. Aquesta fira de Cardedeu, si té l'èxit que té, és pel lloc que està. Ara, llavors, hi ha aquestes persones nouvingudes, aquests intel·lectuals, que no troben res ben fet, que si es trepitja una mica l'herba, que si es fa una mica de xoroll, que no es pot resistir, no es poden aguantar tres dies l'any, per la mort de Déu. Jo me'n donaria pena i vergonya de fer les protestes que fan. No, no, ho dic així tal com ho sento. Pena i vergonya. Perquè jo si em trobés amb alguna persona d'aquesta, el primer que li diria, si fos una utilitat del poble, seria el primer que li diria. Li diria, escolta, et molesta això? Ho tens molt fàcil. Agafa la motxilla, te'n vas al Pla de la Calma tots tres dies i estaràs tranquil·líssim. Si és que no molesta el xoroll del cant dels ocells, perquè també podria ser. No? Home, com estem aquí? Per la mort de Déu. I això és el que avorreix, això és el que cansa en una comissió, que ho fas voluntàriament. S'ha treballat molt, perquè s'ha treballat molt per arribar aquí on t'ha arribat aquesta fira.
les persones que són d'aquí al poble, una mica antics o el que sigui, saben com es va començar, ho varen veure, en quatre pals, en quatre cordes o el que sigui, i a damunt ha arribat la firàssima a base de molt sacrifici i moltes ganes de treballar. I en canvi no se valora res. No se valora res. Aquí hi ha una sèrie de persones que jo crec que es volen fer el poble a la seva mida, en el seu patró. Jo m'he fet la caseta aquí, l'he comprada aquí, jo no vull xoroll, jo no vull res a la vora, jo no vull aquí, jo no vull allà. No? Doncs per què te li feies? Si quan te li vas fer ja ho sabies, això, no? Perquè portem 30 anys a fira. O quan te li vas comprar? Doncs a Petxuga, i si no, busco un altre puesto. Però estem així. Sap greu perquè podem prendre'm per un revolucionari, però no em puc estar de dir-ho, perquè ja que ells fan les crítiques que fan, doncs clar, jo faig aquesta de crítica. I tant. Per això... I que s'ho prenguin com vulguin. Us volia preguntar també per la salut de la comissió. No sé si necessiteu relleu generacional, si demaneu col·laboració, si... Com esteu? Home, president. Col·laboració sempre necessitem. Sí, sempre serà benvinguda. Sí, col·laboració. Estem oberts a tothom. Col·laboració sempre serà benvinguda. Hi ha feina, eh? La gent no es pensi que és venir... Hi ha feina, eh? Que tinc ganes de treballar, eh? Clar. Que vinc, es posin per treballar, no per passejar-se per la fira i lluir l'etiqueta de què és la comissió de la fira. Sí, sí. No? No, no, i tant, i tant. Ha sigut sempre així. Sí, sí. I per això ha arribat on t'ha arribat. Ara parlàvem de les crítiques d'algun sector, d'alguns cardedeuencs, però la resposta de l'Ajuntament, no sé si s'ha incrementat, si s'ha reduït, per exemple, l'aportació respecte a altres anys, però ho han compensat d'alguna altra manera, si s'han portat bé, vaja. En respecte a l'any passat, han augmentat 900 euros. Ah, això és una notícia, no eh? No podem dir res. No podem pas queixar. Tal com ha estat, doncs no podem dir. Ah, molt sí. Bé. I llavors s'han portat bé, eh? Amb l'organització sí. I tot. Sí. Molt bé. Doncs no sé si hi ha alguna cosa més que vulgueu comentar respecte a com ha funcionat la resposta de la gent, si heu rebut inputs dels visitants, de... Tot correcte. No, home, sempre fas coses que t'agradaria canviar-les, quan les fas, doncs o no hi penses o no hi caus. I segurament que fem coses, o hem fet coses que l'any que ve les farem millors, l'any que ve en farem que tampoc no sabrem com funcionen o no les farem com les hem de fer, però vaja, però en general reps doncs, elogis, no? Que tothom que agrada molt, que està molt bé, que tothom me senties a parlar, llàstima el temps que passes un any, heu passat un any treballant i aquest any us ha maleït el temps. Bé, doncs, si és el temps, no està al nostre abast. El que em pipa doncs, és quan fas coses doncs, que estan al teu abast i no hi penses o no hi caus o coses d'aquestes, no? Que llavors sí que et sap greu de dir, ostres, això ho podíem haver previst, o... però en principi doncs, no reps elogis. Sí, sí. Comentar-vos que esteu nominats, a la Comissió de Fira Sant Isidre esteu nominats com a activitat de l'any en els Premis Tele Cardedeu, que de passada ja recordem que podeu votar fins al 15, bueno, fins al 9 de juny, el Cardedeuenc de l'any, l'entitat de l'any, el Premi Projecció i el Premi Activitat de l'any, entre les quals hi ha la Comissió de la Fira de Sant Isidre, així que aprofitem i que, això, que ho sapigueu, que esteu nominats molt i molta sort. Gràcies. Doncs res més, moltes gràcies per venir, per haver fet aquesta valoració, una mica per mirar com ha anat, per mirar què s'ha de millorar, què no, i fer aquesta reflexió amb nosaltres. Molta sort, això, pels premis i de cara a l'any que ve, bona feina. Gràcies a tots. Gràcies. Només recordar-vos dues coses. Una, que ens queden 6 dies per fer les aportacions a la campanya de micromecenatge de Ràdio Televisió Cardedeu, que hem començat i que acabem això aquest diumenge, per fer aquest documental sobre la memòria històrica de Cardedeu. Hem recollit gairebé 6.000 euros, ens en falten 300, així que teniu de temps fins dissabte per fer les vostres aportacions. I que ara la missió no s'acaba aquí, sinó que ara podreu veure un reportatge sobre la passejada que ahir es va fer a la zona del kàrting i un batallet especial en què rememorem com Cardedeu va viure la final de la Copa d'Europa del Barça a Wembley del 1992.
amb l'emblemàtic gol de falta de Koeman, que si us ve de gust recordar-ho, ja ho sabeu, que podeu seguir connectats a Ràdio Televisió Cardedeu, que la missió continua. I nosaltres ens retrobem dilluns que ve. Bona nit. Bona nit.